Al cor del Raval, aquests joves venen al Forn de Teatre per Tothom, una entitat que porta 12 anys impulsant diferents projectes que utilitzen el teatre com a eina de treball social. La finalitat no és tant de crear productes artístics, sinó viure processos a través del teatre que permetin als joves que d'alguna manera tenen alguna problemàtica posar-los sobre escena i, a través de veure'ls en escena, intentar resoldre'ls. És el que es diu el Teatre Foro, i treballem sobretot des del teatre de l'oprimit. El que intenta no és que algú vingui a dir què s'ha de fer, sinó generar un diàleg a nivell de grups, una eina que han d'agafar els mateixos oprimits per intentar transformar la seva realitat. A través d'un d'aquests projectes es treballa amb adolescents d'entre 13 i 18 anys, donant-los l'oportunitat de rebre una formació teatral. Intentem que aquí entrin tots els joves, ja no pensant tant en un perfil de joves amb risc de marginació, sinó en un espai de diàleg. Per tant, intentem convocar a tots els joves de tots els sectors socials. És un projecte molt ampli perquè aquí té cabuda tothom. Es tracta de crear un espai de diversió, però també de convidar a la reflexió a través de l'escena. Sempre les temàtiques que ens envolten són situacions properes als joves. Feina, formació, relacions familiars, relacions entre joves, oci, eh, consum... Tot això és el que intentem anar treballant des d'una perspectiva lúdica, però que no té... Que siempre tengo un componente a hablar en primera persona. No hay obras de otras. Yo venía con el cole también. Y lo probé y me gustó. Yo de pequeño hice teatro en el cole. Y me gustó. Me gustaría hacer teatro de grande. Y a ver si hay suerte. Me aporta aprender muchas cosas. ayuda también a cómo hablar con la gente. Y a saber cómo, cómo viven algunas personas. Y sí, hacer amigos. Conocer nuevas gentes. Sí, y también conocer los lugares. Ara assagen l'obra que representaran quan acabi aquest curs. La intenció és participar un any més en el Festival Europeu de Teatre Jove de Grenoble. Enguany, el Forn de Teatre per a tothom ha obert un projecte al web de micromecenatge Impulsa't amb l'objectiu de repetir l'èxit d'anys anteriors.